Bon dia, avui parlarem de la comunicació oral, dels models i de les tècniques. I per fer-ho primer hauríem de començar amb una introducció. I en aquesta introducció hauríem de veure els elements de la comunicació oral. Bé sabeu, quan es produeix aquesta comunicació oral, hi ha un emissor, que és el que emet un missatge, sí? I hi ha un receptor, que és el que rep aquest missatge. Aquest missatge flueix a través d'un canal, tot sovint és l'aire. I l'emissor té un codi i el receptor també té un codi. Molt bé, tot això se situa en un context. Doncs bé, aquests són els elements de la comunicació oral i nosaltres hem de veure que perquè hi hagi una bona comunicació oral, tot això ha d'estar ben engranat, d'acord? Quines operacions hi ha en aquesta comunicació oral? Doncs bé, hi ha una codificació. Com hem dit, l'emissor produeix un missatge amb un codi, sí? És a dir, una selecció de signes i de regles d'aquest mateix codi. Això és l'expressió i ho produeix l'emissor. I la descodificació és just al revés, és la conversió d'aquests signes i d'aquestes regles del mateix codi, importantíssim, sí? Per tenir una comprensió d'aquell missatge que ha emès l'emissor. Sí? Qui ho fa tot això? Ho fa el receptor. Quina és la base per tenir èxit en una bona comunicació? Home, hi ha molts factors, però sobretot que el codi sigui el mateix per l'emissor que pel receptor. Si no, és molt difícil que es produeixi una comunicació amb èxit. I doncs, quines són les característiques de la comunicació oral? Doncs bé, primer de tot hem de dir que la comunicació oral és la més comuna, no? La més bàsica, l'essencial, quan un comença a dominar una llengua, la comença parlant, sí? Diem que és essencial perquè és d'un sistema natural. L'home aprèn a parlar de forma natural, sí? I tothom parla, tothom que pot parla, sí? Però no tothom escriu. Per què? Perquè escriure és un sistema artificial, i és el primer que hem de veure, que la comunicació oral és comuna, bàsica, essencial i és natural. No és com l'escriptura, que és un sistema artificial que s'ha inventat l'home. Doncs bé, quines propietats té aquesta comunicació oral? Primer de tot, és a través d'un canal auditiu, no? Sí, parlem i escoltem. L'aprenentatge és molt primerenc, durant les primeres etapes de la vida aprenem a parlar de forma natural. Té una ajuda. Quina ajuda? Gestual. Nosaltres produïm gestos que ens ajuden a que aquesta comunicació sigui més fluida. És efímera. Per què és efímera la comunicació oral? Perquè nosaltres just quan parlem desapareix. No es queda. Nosaltres podem enregistrar, ara ja amb els sistemes informàtics podem enregistrar una conversa, però la comunicació d'aquell moment és efímera. Després, és una comunicació bilateral. Hi ha un emissor i hi ha un receptor, o més d'un. I l'emissor normalment coneix el context i coneix qui és el receptor. És cert que pots parlar a través d'una paret i no conèixer qui hi ha a l'altre costat, però per norma general saps on ets i saps amb qui estàs parlant. Per tant, coneixes això, cosa que no passa, per exemple, amb l'escriptura. I la comunicació oral és heterogènia. Què vol dir això? Doncs que és rica en varietats socials i regionals. Anem a veure aquesta variació. Quina és? Doncs bé, la comunicació oral és diatòpica. Què vol dir això? Doncs que hi ha diferències geogràfiques, els dialectes, sí? I és diastràtica. Estrats són capes, sí? Hi ha diferències socioculturals que fan que hi hagin sociolectes. I és diafàsica, que vol dir que hi ha diferents fases, sí? Segons el context i segons la situació, per tant, hi ha registres. Tenim els dialectes, els sociolectes i els registres que fan que la comunicació oral sigui molt variada. La riquesa del parlant, sí, i del receptor, tant de l'emissor com del receptor, sí, vindrà de l'adaptació d'aquesta varietat segons el context. Si ets capaç d'adaptar-te en totes aquestes varietats, tu seràs més ric amb aquesta comunicació oral i, per tant, tindràs més probabilitats d'èxit en comunicar-te. Molt bé, doncs anem a veure què hem de fer per comprendre els textos, no? Doncs cal que hi hagi una funció.
I aquesta funció és la de captar i interpretar el missatge que l'emissor ha enviat. Què és necessari? És necessari que el receptor faci 3 coses. La primera, domini el codi de l'emissor. Ja hem dit que hi ha un codi i s'ha de descodificar, per tant, cal que hi hagi un domini d'aquest codi. Després, que tingui interès. És importantíssim que hi hagi una motivació, perquè si no, el servei desconnecta. Per tant, descodificació, sí, has de saber el codi. Motivació, ha d'haver-hi interès. I tercera funció, tercer aspecte, perquè aquesta funció pugui desenvolupar-se, conegui els aspectes culturals de l'emissor. Si no, se'ns fa molt difícil saber de què està parlant. Perquè cada aspecte cultural fa que el nostre interior sigui diferent. I el llenguatge és una forma d'expressar aquest món interior. Si nosaltres no coneixem aquests aspectes culturals de la persona que ens parla, és difícil, molt difícil, comprendre el que ens està dient. Quins 3 nivells podem trobar en la comprensió de textos? Primer, hi ha una sèrie de sons. Quan nosaltres parlem, hi ha uns sons que es produeixen, sí? Després hi ha unes unitats lingüístiques complexes, sí? Aquestes unitats lingüístiques ja no són només sons, sinó que passen a ser complexes. I en un tercer nivell, totes aquestes unitats lingüístiques complexes, sí? Són idees, són significats, que és allò que nosaltres percebem. Però partim primer d'uns sons, sí? Aquests sons són després unitats lingüístiques complexes i acaben sent idees que nosaltres les podem desenvolupar o no, segons si coneixem allò de què ens estan parlant o entenem allò que ens estan dient. Hi ha un procés de traducció, sí, en aquesta comprensió dels textos orals. Primer, hi ha una percepció, per tant, hi ha una transformació, es transformen aquests sons, sí? Hi ha una percepció que produeix una transformació. Després, hi ha una diversitat de sons, sí? Què fa? Que hi hagin uns pocs patrons fonològics. Semblen molts, però són pocs, els patrons que es produeixen. I després hi ha un aprenentatge. Sí, aprenentatge de què? De la freqüència i dels patrons temporals que nosaltres anem produint o anem percebent. I amb tot això, podem nosaltres tenir una bona comprensió de textos orals. D'acord, hem vist com es produeix la comprensió dels textos orals. Molt bé. I l'expressió dels textos orals? Què és expressar un text? Bé, doncs, podríem dir que expressar és exposar d'una forma adequada i ordenada i coherent un missatge. Podríem definir-ho així. I què és necessari perquè hi hagi aquesta expressió dels textos orals? Doncs bé, primer de tot és necessari que hi hagi una realitat sobre la qual parlar. Aquesta realitat pot existir o no, però ha de ser-hi, sí? Ha de ser-hi com a mínim dins del nostre cervell. Si no, difícilment es pot expressar alguna cosa, d'alguna cosa que nosaltres no és que no coneixem, sinó que no som capaços de percebre aquella idea. Després, això per un costat. Per altre, és necessari que la realitat aquesta que nosaltres tenim al nostre cervell, sí, es formalitzi en entitats lingüístiques. Això és molt important. Primer que hi sigui i després que nosaltres siguem capaços de formalitzar-la en entitats lingüístiques. Quins 3 nivells de representació tenim per a l'expressió de textos orals? Doncs bé, el primer és el cognitiu, sí? De conèixer. El segon és lingüístic, sí? De formular una paraula, sí? Una entitat lingüística. I, per últim, el fonològic, sí? Els sons, que surtin els sons. Tot això en 2 processos per una doble producció. Quina? La de nivell cognitiu a lingüístic i de nivell lingüístic a parla, sí? Molt bé, i en el procés de la parla trobem que també hi ha 3 processos, sí? És que és molt difícil això de parlar, sembla que no, però ho és. Aquests processos són, el primer és un procés respiratori. Nosaltres tenim el nostre aparell respiratori que ens permet respirar, però a més ens ajuda a parlar. Per què? Perquè expulsa l'aire, sí? Després tenim el procés fonador. I el procés fonador el que fa és una emissió de la veu. I finalment hi ha el procés articulatori, que ens permet que aquests sons que surten interiorment siguin uns o uns altres. Doncs bé, dins de la comunicació oral, nosaltres podem parlar d'unes bases lingüístiques, sí?
I per fer-ho partirem de l'aprenentatge, què és allò que hem de saber de l'aprenentatge, què és allò que hem de saber de la conversa, sí? I després veurem què seria important que també sapiguéssim sobre l'expressió oral tècnica. Doncs bé, començarem ara amb l'aprenentatge. Doncs bé, en aquest apartat de l'aprenentatge és important que nosaltres tinguem clar la forma d'expressió. La comunicació oral es basa en l'expressió, sí? Per tant, ha d'haver-hi una pronunciació clara perquè es pugui entendre el missatge, sí? És important que hi hagi espontaneïtat, que hi hagi una entonació harmoniosa i que el to de veu sigui adequat. Tot això nosaltres hauríem d'intentar fer que es produeixi durant aquest procés d'aprenentatge. Això pel que fa a la forma d'expressió. I pel que fa al contingut, de buscar que hi hagi una construcció correcta, que la idea central hi sigui destacada i, per tant, s'eliminin aquells continguts no relacionats amb el propi tema. El tema. Què és important del tema? Dominar-lo. Perquè si no domines el tema, difícilment aconseguiràs exposar bé les teves idees i arribar a l'altra persona. I, finalment, en el contingut, cal, i és molt necessari, que hi hagi un vocabulari que sigui ric i no es produeixin repeticions constants i puguis tu desenvolupar aquella idea que vols expressar d'una forma molt millor. Pel que fa a la conversa, doncs bé, podem veure que el primer de tot és analitzar què és una conversa, no? Una conversa és una comunicació oral entre diferents persones, sí? Quines característiques té? Doncs, normalment, hi ha l'ús de la forma jo com a referència. Per què? Perquè parlem nosaltres, sí? Pot ser que després nosaltres tinguem un nivell superior i comencem a desenvolupar unes comunicacions orals parlant en nom d'altra gent, fent referència de forma retòrica a altres coses. Però d'un ús normal, la forma jo sempre és la referència a la conversa. És important que en aquesta conversa hi hagi una experiència comuna entre els parlants del que s'està parlant, perquè si no, no se sap què està dient l'altra persona. Cal un predomini de la funció expressiva, perquè nosaltres ens estem expressant. Amb què? Amb la parla, però també amb els gestos, sí? Que la temàtica sigui oberta, normalment és oberta una conversa, sí? I que hi hagi canvis de torns constants, perquè si no, és un monòleg, no és una conversa. Segons Ditch, els nivells d'anàlisi de la conversa els podem separar en dos, la macroestructura i la microestructura. Molt bé, la macroestructura la podem entendre com una estructura gran, que intenta analitzar aquesta conversa des d'una òptica molt més general. És a dir, en la conversa hi ha una preparació, hi ha una obertura, una orientació, un objecte en el qual ens centrem nosaltres en aquesta conversa, s'acaba amb una conclusió i finalment hi ha l'acabament. Molt bé, aquest és el procés de la conversa, de forma gran. Però si nosaltres volem analitzar-lo de forma més detallada, podem veure una microestructura on hi ha uns torns de paraules, parla un i parla un altre, i també hi ha uns parells d'adjacència, que són una pregunta i una resposta, una salutació i una salutació, és a dir, hi ha una acció i una reacció per part de l'altre, i això serien aquests parells d'adjacència. Pel que fa a l'expressió oral tècnica, molt bé, hem de veure que nosaltres podem situar-nos en una comunicació oral col·lectiva o individual. En el cas de la col·lectiva, podem parlar d'un diàleg ordenat, o un col·loqui, però també podem parlar d'un debat. Què és un debat? Doncs un tema presentat per un ponent i que després es desenvolupa, Però també, com hem dit, hi ha una comunicació col·lectiva o una comunicació individual, Si és una sola persona, un individu, qui fa aquesta comunicació oral, pot fer una exposició on exposa uns arguments, o pot fer una dissertació on defensa aquests arguments. I aquesta seria la diferència entre una exposició i una dissertació. Quines tècniques oratòries són importants a l'hora
a l'hora d'expressar-nos. Sí? Primer de tot, la tècnica expositiva. Nosaltres estem exposant alguna cosa, per tant, és molt important. La tècnica del convenciment, si nosaltres volem convèncer d'alguna cosa, del divertiment, importantíssim. És a vegades un dels objectius nostres. Sí? Després, la formativa de contingut, si nosaltres volem formar algú amb un contingut, com aquests vídeos, sí? És important. Però també la formativa d'opinió, aquella gent que es dedica a formar opinió en els altres. Doncs bé, per acabar aquest tema de la comunicació oral, veurem les bases psicològiques i les bases pedagògiques. Pel que fa a les bases psicològiques, destacarem els processos formatius de Ditch. I Ditch va dir que hi ha 4 processos formatius. El primer, el parlant. Parlant és capaç d'aïllar aquelles unitats discretes, sí? Discretes i petites, sí? Segon, hi ha una categorització, és a dir, una abstracció d'aquells sons que rebem nosaltres, sí? Tercer, hi ha una combinació d'unitats que formen altres unitats. Aquesta és una de les característiques més importants de la llengua, sí? Que podem anar produint altres unitats en base a les que ja tenim. Sí? Per tant, els patrons són pocs i en produïm moltíssims. I quarta, sí? Hi ha una interpretació, una comprensió de què? De la paraula, de l'oració, de tot allò que se'ns està dient. Molt bé. Tots aquests processos formatius no són successius. És a dir, no ve un, després l'altre i l'altre. No, sinó que venen interrelacionats, sí? I tots es produeixen a la vegada i van apareixent. Per què? Perquè són uns processos que nosaltres ja hem interioritzat i que es produeixen instantàniament. D'acord? Pel que fa a les bases pedagògiques, que a nosaltres ens interessa com a professors. Doncs fins ara hi havia un model que era logocèntric. I què vol dir això? Que el professor era el centre de les activitats, era ell. Difícilment els alumnes poden aprendre a parlar si aquí no es produeix una comunicació oral on ells són el centre. Per tant, l'objectiu actual ha canviat. I ara, l'activitat lingüística se centra en qui? En l'alumne, sí? Sabem tots una cosa. Quina és? La llengua s'aprèn usant-la. Si no l'uses, no s'aprèn una llengua. Per tant, cal potenciar la llengua oral a l'aula. Això és importantíssim. Cal treballar problemes fònics, problemes morfosintàctics, semàntics, expressius, tots. Però cal treballar-los a partir de l'alumne, sí? És molt important que hi hagi una distribució de la temàtica. I això què implica? Què implica? Que siguin temes motivadors. A vegades nosaltres ens pensem que sabem tots els temes motivadors pels alumnes, però no hi ha res millor que preguntar-los a ells. Que ells escullin els temes, que ells proposin coses. I a ells els hi motivarà, i ells parlaran. I quan més parlin, més practicaran. I nosaltres tindrem l'opció de poder corregir. No només corregir o encaminar el seu lèxic, que a vegades ens centrem massa en lèxic, sinó en tot. I hem de fomentar una capacitat crítica i el respecte en el debat. No només ens hem de centrar en com es parla, sinó també de què es parla i quin és aquest entorn, si hi ha un entorn de respecte. Perquè al cap i a la fi es tracta de la comunicació oral. I comunicació vol dir relacionar-se. I els alumnes han d'aprendre a relacionar-se a l'aula i a la societat. Per tant, és molt important que aprenguin respecte. També és part de la comunicació oral. Fins aquí.